Les entitats han arribat a cobrar TAEs que en casos com aquest s'han acostat al 30%, quantitats considerades per les associacions de consumidors abusives. L'entitat sentida bancària té una posició de força molt més superior respecte a una posició molt més dèbil del consumidor, motiu pel qual no té poder de negociació. Però el Tribunal Suprem ha posat un límit a la denominada pràctica de la usura. Podem estar d'acord o podem discrepar en per què 6 punts i no 6 punts i mig, o 5 o 7, però és un criteri que, després de 3 anys de litigiositat en matèria de targetes revolving, se trobava a faltar. Les defenses dels consumidors afectats consideren aquesta sentència una victòria momentània dels bancs, després de molts anys de molts litigis que en la major part dels casos es resolien a favor dels consumidors. Aquest advocat es passa hores i hores analitzant els contractes de les anomenades targetes revolving. Acabes pagant interessos per 10.000 euros, 32.934 euros. O sigui, és una barbaritat. O sigui, és una barbaritat. La llau judicial ha obligat a Bankinter a fer públic que en 2 anys ha rebut 22.000 reclamacions per valor de 150 milions d'euros. Un estudi dels contractes de les revolving el dones compte que, com calculen ells el tipus TAE, la tassa anual equivalent, el coste total del crèdit, no incluís en ningún tipo de comissió ni gastos conexos, és el tipus nominal pelat. Normalment, quan tu vas a un caixer a treure diners o fas una transferència de saldo, el cobren una comissió. Esta comissió que estan cobrant ahí no estan dient que està engrossant el TAE. Les entitats s'han defensat recordant la importància de saber el que firma la gent.